Acabàvem un poc amb la remató del final, explicar quina és l'experiència quan estem a l'oposició. Jo simplement volia fer una pinzellada amb cinc aspectes. Primer de tot, recordar doncs, que anem a fer les institucions i amb la gent que hem dit tant en Pall com la Montse, doncs, recordar que és un camp de batalla, efectivament. Aclarir o clarificar quins són aquests objectius, si més no, quins objectius en teníem nosaltres que teníem en el moment de presentar-nos a les eleccions, clarificar les vies d'acció que, si més no, des de Tarragona hem prioritzat perquè teníem que eren les que ens apropaven aquests objectius, parlar de les amenaces que nosaltres anem detectant i després dels reptes. En primer lloc, com deia, doncs, nosaltres quan ens presentem a les eleccions, que era la segona vegada que ens hi presentàvem a les passades eleccions del maig de 2015, doncs ho fem tenint molt clar que anàvem a presentar-nos per entrar en un terreny hostil, en un camp de batalla, que no volíem entrar a l'Ajuntament per millorar-nos, perquè entenem que les institucions no són un espai i que calgui millorar, sinó que aquestes institucions concretament són eines de perpetuació del poder i, per tant, com a tals, la nostra missió és destruir aquestes eines i començar a construir les nostres pròpies eines que ens permetin avançar cap a una emancipació real. I a més a més, entenem claríssimament que el poder polític no té res a veure amb el poder real. És a dir, que hi ha tota una sèrie de poders pràctics que actuen a nivell local, a nivell territorial, a nivell nacional i a nivell internacional, que són els que veritablement determinen què és el que passa en el dia a dia dels nostres municipis. Nosaltres obtenim una representació amb dos càrrecs electes, i com deia, doncs, bueno, ens entrem en un ajuntament que és un búnquer al servei d'aquests poders pàctics que concretament a Tarragona vindrien a ser l'església, el port de Tarragona, la petroquímica i una sèrie de grans promotors immobiliaris. I aquests són els que en el dia a dia anem veient com determinats temes doncs, són tabús o estan blindats, no? I no són intocables. A més, és una ciutat molt fragmentada, no és una qüestió zelosa, és el resultat d'aquella aposta dels ports de desenvolupament del franquisme, a partir dels quals es va matar dos moixons d'un tret, traient a les classes populars més empobrides del sud de l'estat espanyol, d'Andalusia, d'Extremadura, i portant-los a l'Euskal Herria, als països catalans, o Catalunya concretament, i a Madrid, i en el cas d'Euskal Herria i Catalunya, doncs ja sabeu que l'objectiu també era trencar amb el que era doncs, la identitat nacional, i el que es va fer a Tarragona va ser situar aquestes masses obreres d'Andalusia i d'Extremadura a la perifèria, i per tant, la veritat que tenim a Tarragona és que doncs, avui en dia tindríem una mena de guetos, hi ha moltíssims prejudicis per al projecte independentista i on tant el Partit Socialista que governa ara com l'anterior Convergent doncs, tenien els seus feudos a partir de les xarxes clientelars que crec que operen ara del territori. I bé, i aquesta era la realitat en la que entràvem, no? En aquest territori hostil, conscients doncs, que a les institucions nosaltres doncs, hem de ser una mena de virus i que fora hem de ser llavors, no? El carrer hem de ser llavors i les institucions virus perquè a cap i a la fi anem a destruir-les, perquè no són les institucions que vagin a actuar i a permetre polítiques reals en favor de l'emancipació de les classes populars. Amb aquesta idea d'entrar a l'Ajuntament per contribuir a la construcció d'una hegemonia, contribuir a la construcció d'un contrapoder popular, fort, organitzat, doncs que sigui capaç d'aconseguir victòries reals en tots els terrenys de lluita, nosaltres doncs, clarifiquem bàsicament dos objectius. Un, posar descobert la fal·làcia de la democràcia liberal i, d'altra banda, anar generant, anar gestant aquest contrapoder a partir de dos vies. Facilitar nous empoderaments populars, és a dir, facilitar que més gent vagi a conèixer el que és el teixit organitzat i, d'altra banda, enfortir el moviment que ja existeix. I entenem que dos objectius, no? O aquests dos subobjectius que formen part d'aquesta idea de construir un hegemonia i un contrapoder popular van a la part i es van retroalimentant. És a dir, en la mesura en què nosaltres anem tornant a descobrir aquesta fal·làcia de democràcia que tenim,
és més fàcil que la gent doncs, es vagi encabritant per alguna manera o es vagi cabrejant i vagi prenent consciència de que realment tot el que està veient és, doncs, és més conscient i alhora, en la mesura en què tenim més contrapoder, és més fàcil continuar avançant en aquesta lògica de construir una alternativa real al doncs, règim que coopera els nostres municipis. Quines vies d'acció determinem per anar cap a la consecució d'aquests diferents objectius? D'una banda, en quant a desenmascarar, en quant a descobrir aquesta fal·làcia de la democràcia liberal, doncs dues idees molt clares. D'una banda, deslegitimar les institucions, com dèiem, posar descobert els límits, posar de manifest que, com deia, que no és el mateix el poder polític i el poder real, és a dir, a partir de què es prenen les decisions als nostres ajuntaments i a l'hora desenmascarar, agafant la idea aquella de desenmascarem els corruptes que feia por que doncs, fèiem servir a Tarragona, desenmascarar els interessos veritables que, doncs, que mouen els partits, és a dir, perquè els partits que no estan governant o que no estan en posició és igual fent pactes de govern a l'ombra perquè més o menys tots prenen les mateixes decisions o blinden determinades propostes. És a dir, nosaltres enteníem que, per exemple, la lluita contra la corrupció no és una lluita que nosaltres duguem a terme perquè siguem fidels defensors de la legalitat, sinó perquè, d'una banda, evidentment, no volem que, doncs, que es malgrati cap cèntim de l'erari públic perquè, doncs, per afavorir uns interessos particulars, però alhora perquè ens resulta una eina útil per posar al descobert doncs, aquesta fal·làcia o per poder desenmascarar aquests interessos reals. Val? Després doncs, nosaltres enteníem que situar en l'agenda política el fals debat que hi ha entre les diferents competències que hi ha en els diversos nivells administratius doncs, també era important. És a dir, quan nosaltres demanem, per exemple, un dels temes tabús o un dels temes que no es pot tocar, no? La petroquímica a Tarragona, quan nosaltres demanem un estudi de la qualitat de l'aire i ho demanem perquè hi ha una plataforma que està actuant de manera combativa i que està exigint que hi hagi una regulació en aquest tema, sinó que al Camp de Tarragona doncs, ningú sap per què tenim el pitjor, per què els homes tenen el pitjor esperma de tots els espanyols, ningú sap quina és la incidència real del complex petroquímic a la nostra salut, ningú sap per què no s'estan fent estudis. Doncs quan nosaltres plantegem que cal tirar endavant aquests estudis, no tenen més remei que aprovar la moció que es presenta doncs, perquè l'opinió pública se'ls tira en contra, sinó, però el que fan després és generar un fals debat sobre de qui és competència això. És a dir, ells et diuen, d'acord, ens hem compromès a fer-ho, però no ho tirarem endavant perquè això és competència de la Generalitat. La Generalitat, al seu torn, inventa una taula en la que no es fa res més que debatre. I això és un tema que ens hi trobem recurrentment, que és cada vegada que no tenen ganes de tirar endavant un tipus d'acció que reben la pressió del carrer perquè la tiren endavant, perquè si no ni tan sols s'atreveixen, ni tan sols es donen l'obligació de plantejar-s'ho, el que fan és recórrer a aquest fals debat. O, per exemple, un tema que nosaltres també pensàvem que era important i que sempre ens doncs, tiren encara, que portem debats que no toquen en el si de l'Ajuntament, doncs és identificar aquest poder real, tant a nivell local, com deia, però també a nivell internacional, quan nosaltres parlem de les decisions que es prenen en òrgans tan antidemocràtics com són doncs, la Troika, com són els internacionals, i ho portem el debat en el si de l'Ajuntament, automàticament el que ens diuen és que es deixen fora de temps, que això no són temes que toquin i que no tenen cap mena de lligam amb la realitat quotidiana de la gent, cosa que sabem que és mentida, perquè la majoria de noves normatives que es van aprovant es van cuinant amb aquests espais i per tant teníem que era important deixar clar realment doncs, que aquestes mancances no? O aquesta poca utilitat de les institucions a l'hora de decidir coses que realment no s'estan decidint en aquests estaments teòricament democràtics, sinó en altres que no són gens. Després, un tema que també em sembla important per desenmascarar aquesta democràcia fal·laç, doncs com es prioritzen aquests interessos reals que tenen els partits del sistema, doncs com es prioritzen els macroprojectes que buiden les arques públiques en detriment de coses que segurament són molt més econòmiques i que sí que facilitarien en dia a dia de la gent. No? A Tarragona tenim casos que són esperpèntics, des de la construcció d'un pàrquing que havia de ser un pàrquing intel·ligent que havia de costar 4 milions i que acaba costant 32 milions d'euros i que ni és pàrquing ni és res,
és un forat ple de ferralla, o sigui, ha quedat en això, i s'està investigant, i encara no s'ha aclarit com ha pogut passar això, fins a la remodelació del mercat central, que podria haver estat simplement una remodelació de façana, i al final doncs, un macroprojecte que evidentment ha comptat amb la construcció de pàrquings, que com imagino que a altres ciutats també passa, no? La construcció de pàrquings, no sé, sembla com si, no sé, com si tinguessin una falera per construir pàrquings i més pàrquings, suposo que busquen els sobrecostos, no? I busquen donar un projecte als amics de Torn i és fàcil, que no és que construir pàrquings. Com deia, un projecte que podria haver estat molt més econòmic, al final s'acaba fent una cosa faraònica que havia de costar 25 milions i costa 47 milions d'euros. Podria parlar de moltes altres grans runes, no?, que en diem nosaltres de la ciutat, però l'última que tenim sobre la taula és el meravellós projecte dels Jocs Mediterranis 2017, que se celebrarà el 2018, primera vegada en tota la història que s'ajorna un esdeveniment internacional esportiu per una causa que no té res a veure amb doncs, una catàstrofe natural o bueno, alguna guerra, val? Sinó per l'actitud. No? I això que a nosaltres ens pot fer riure, el que implica és que s'hagin de construir noves infraestructures a la ciutat, amb diners públics, al final no és igual de quines llistes s'hi provenen, en lloc de construir les infraestructures que realment necessitem com hospitals o escoles, no?, que tenim en barracons. D'altra banda, doncs, nosaltres també en resulta d'utilitat assenyalar quina és la lògica del planejament urbanístic. Sembla mentida que després de venir de l'estat de la cultura immobiliària continuem veient que la lògica urbanística i territorial segueix apostant doncs, per una política expansiva, per una política de la social territori i per una política d'habitatge que no té res a veure amb facilitar que la gent pugui viure en aquestes cases, sinó que té a veure amb els interessos econòmics que té el promotor que hi ha darrere doncs, d'aquest pla parcial de tot. No? Ara, concretament, doncs, tenim un pla urbanístic que genera el lloc de Rebontori. Tenim a la zona de Ponent els Jocs Mediterranis, a la zona de Llevant la Bovellera, no? que es carrega part de l'Illa Verda, però que sobretot és un projecte que està fet bàsicament perquè el gran promotor de la ciutat, el senyor Partido José Luis García, doncs, bueno, guanyi més diners, no? Perquè és una mica el que sigui de la ciutat. Tot això nosaltres ho anem explicant una mica amb l'objectiu de dir, bueno, aquestes són qüestions que fins ara no s'han entès com a normals i que realment no són normals i van en detriment de tota de l'interès general i que sembla mentida perquè són coses que salten a la vista, però tenim la sensació que fins fa 4 dies doncs aquestes coses no es plantejaven i no es qüestionaven. I llavors ens tornem amb un fet que és que els periodistes diuen no, què està passant a Tarragona, com si tot estigués sortint a la llum ara, però és que en realitat tot està allà, el que passa és que bueno, era millor mirar com una altra banda, era millor que ningú actués d'oposició i per tant anar tots a una i mica en mica tothom anava tapant les misèries. Ara una mica la reducció de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, la sensació que tenim és que d'altres formacions es veuen obligades o es veuen convidades a situar-se en una línia de més combativitat. Benvinguda siguin. Ara bé, estem parlant de la denúncia de corrupció. Després, quan anem a plantejar quin és el nostre programa polític, que és el que també s'ha de fer paral·lelament, no ens podem quedar permanentment en la crítica constant, sinó que nosaltres hem d'explicar que tenim un programa polític alternatiu, doncs aquí és on venen les diferències. No? I una mica nosaltres ens trobem que el que heu fet a Sabadell, doncs ara ja es comença a sentir a Tarragona, no? Algú deixa caure, la via a Sabadell, i clar, està molt bé trobar-te la crítica, però la proposta doncs, també hem de veure si realment ens hi podríem trobar. No? Nosaltres doncs, la defensa de la municipalització, la defensa de l'espai públic fora del que és l'interès mercantilitzat, la defensa del que és una política d'habitatge doncs, pensada per satisfer les necessitats reals d'habitatges que tenim a la ciutat, una política d'habitatge democràtica per obrir vies de participació permanents, per garantir transparència en tots els sentits, començant per l'historia del deute i acabant doncs, per conèixer les decisions que realment doncs, es prenen en el dia a dia. El tema de les limitacions i els sous i demandats doncs, també és una cosa que pensem que ajuda a explicar d'una altra manera que les coses és possible, però tot plegat conforma doncs, aquest primer objectiu que nosaltres pensàvem que teníem, que era el fet de posar llum en el que realment són les institucions, o en aquest cas concret, en el que realment és l'Ajuntament de Tarragona i que podria ser, però no és perquè no interessa. Les conseqüències d'aquesta primera part són clares. Hi ha una resposta contundent per part dels partits del sistema
I bé, i això va des del fet que se'ns escridassi els plens fins al fet que se'ns tregui el dit al micro, que se'ns apagui perquè no continuem parlant, fins a l'extrem últim, que és aprofitar la sentència del cas Bershka, com segurament sabeu, per declarar una no incompatibilitat amb un informe del secretari fet bastant a mida. No? Nosaltres això, en tot cas, ens dona un indicador, o pensem que és un indicador de que no ho hem estat fent tan malament, no? I si al final de l'era del ballesterisme acaba sent un ballesterisme, no? Que diem nosaltres perquè està histèric, perdut en l'alcalde, doncs vol dir que alguna cosa no estem fent malament. Ara bé, tot això que estem fent dins de l'Ajuntament, si a fora no s'acompanya, per nosaltres no té massa sentit, perquè ens podríem arribar a trobar en la situació que ho fem molt bé, molt bé, molt bé l'Ajuntament, que tenim un creixement exponencial en les properes eleccions i que fora no hi ha hagut realment una adquisició de consciència que sigui proporcional a aquest increment. No? Electoral, això ha passat amb alguns ajuntaments i al final resulta que quan vas a aplicar el teu programa polític o la gent no l'entén o bé quan et topes amb les partits reals que t'impedeixen no tens una massa que surti a empènyer, que surti a defensar que realment aquella és la política que cal fer i que es confronti de manera directa en els poders fàctics reals que tenim al municipi. No? Llavors, acompanyant aquest idea de desemmascarar la democràcia liberal, ha d'anar d'altra banda d'anar contribuint a la necessitat d'un contrapoder. Com? Doncs és com ho explicava. Afavorint, facilitant l'empoderament popular, no? I això per nosaltres és importantíssim. Dins del que és la xarxa de clientelisme, doncs la gent està acostumada a la posadeta de tot i que el polític arregli les coses, doncs per començar tu ja t'ho arregli millor. Nosaltres entenem que la gent que s'atreveix o els col·lectius que s'atreveixen a acabar amb aquesta lògica necessiten i mereixen un acompanyament independentment de si ens associem amb una formació o amb una altra, i això requereix actes de generositat. I a més, si més no, el que estem veient és que la gent que s'atreveix a aixecar la veu des de protestes veïnals senzilles que reivindiquen que millora del seu barri i que no volen que els hi posin un armatoste, en el cas concret un barri de Tarragona, un armatoste tot i publicitari a l'entrada, que és una aberració, doncs s'han trobat amb un càstig, no?, de l'Ajuntament, que és que doncs, els hi posa totes les taules al món per sortir malament les subvencions, és un càstig de tota regla, o per exemple els veïns i veïnes de la zona que us explicava de la Codellera, no?, que on hem fet el planejament urbanístic, també es troben amb un càstig, no?, que és que doncs, els comencen a incordiar traient-li doncs, parades d'autobusos i coses d'aquestes. No? Nosaltres ens posem al costat de tota aquesta gent tant per acompanyar-nos en les seves reivindicacions com fins i tot per portar-les a un extrem, a un to més alt, perquè entenem que potser s'autoesmenen i nosaltres no tenim per què autoesmenar-nos, és a dir, podem dir la crítica amb tota la seva intensitat sense por, en cap cas. I a més, acompanyant aquesta idea de facilitar l'apoderament popular, jo crec que jo crec que hem de tenir clar que ens toca ser generosos i anar sembrant, tenint clar que, bueno, que potser a vegades germinen projectes que no acaben venint al nostre moviment o que no acaben passant, no sé, no acaben evolucionant com a nosaltres ens agradaria. No? I parlo, per exemple, d'un doncs, espai que s'ha gestat, que és interessantíssim i que es contraposa amb una de les grans runes que tenim a la ciutat, a Tabacalera concretament, perquè reivindiquen la seva obertura i perquè reivindiquen que aquest sigui un espai doncs, del poble, no? Per l'ús del poble. Aquest és un espai que comencem a impulsar-nos gent de la CUP i que en un moment determinat on comença a haver-hi gent, nosaltres marxem, fem un pas enrere i deixem que això flueixi i que això continuï avançant. Cap a on mirarà, doncs no ho sabem, però pensem que el simple fet que hi hagi gent que està organitzada i que no estava organitzada abans és una cosa positiva. És a dir, nosaltres entenem que cal que cada vegada més persones estiguin organitzades i que cada vegada més persones s'atreveixin a alçar la veu i a qüestionar i a criticar i a trencar amb aquesta lògica clientelar. I paral·lelament amb això, evidentment, enfortir el moviment que sí que tenim organitzat. I això és importantíssim perquè d'aquesta manera entenem que, bueno, que cal facilitar que tot allò no que es vagi gestant vagi construint i ens anem organitzant, perquè si tenim tot el col·lectiu dispers i no tenim una actuació clara i no tenim una confrontació clara, aquesta és la contrapartida popular hegemònic, doncs és complicat, no?, de construir. I quan parlem d'enfortir el moviment organitzat, doncs parlem d'això, no?, d'amplificar
de la veu de les organitzacions de manera directa o indirecta, amb les dificultats que això té, perquè al principi deien, serem l'altaveu de tothom, de les organitzacions, del cas popular, clar, serem l'altaveu, al final resulta que nosaltres també el silencien, és a dir, ens costa bastant que el nostre missatge arribi a partir dels mitjans dominants o dels mitjans hegemònics dels nostres municipis, suposo que això també passa a tot arreu, però bueno, és cert que nosaltres doncs, tenim molta més capacitat per explicar, o sigui, tenim més oportunitat d'explicar els projectes que no pas a la resta de col·lectius, doncs, per aquest menysteniment que es té d'allò que queda fora, no?, de la institució. Jo penso que també cal ajudar econòmicament, vull dir, nosaltres estem obtenint un recurs econòmic del que és el sistema i crec que part d'aquests recursos econòmics doncs, han de sortir claríssimament i cal que vagin enfortint projectes bàsics, projectes d'aquests que són els fonaments del moviment i també les causes antirepressives. I a més crec que nosaltres tenim un paper clau creant referencialitat. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres, cada vegada que tenim l'oportunitat de tractar també les temàtiques, si hi ha col·lectius o organitzacions que són referents per nosaltres en aquella temàtica, cal que això ho visualitzem des de la lluita feminista fins a les organitzacions juvenils, fins al moviment ecologista, etc. Tot això per anar-hi. Les amenaces que nosaltres detectem, doncs les veiem claríssimament. La primera, que la nostra agenda política no es vegi condicionada o determinada per la democràcia institucional. La segona, que les nostres càrrecs electes, que nosaltres abandonem els espais d'activisme per dues coses fonamentals. El primer, perquè correm el risc de perdre perspectiva. No? Quan entres en el món institucional, a vegades pots caure en màtrics, no? No ser capaç de prioritzar o de trobar la importància que realment tenen les coses. No? I és important estar fora, tenir aquesta perspectiva. I alhora, perquè moltes de nosaltres venim de moviment, de col·lectius, i en el moment en què hi som, doncs, si no hi ha una persona a fer de relleu, doncs, això genera, doncs, desestabilitza i, per tant, implica uns riscos o unes amenaces. Una altra amenaça, que el ritme institucional sigui en condicionin la resta de les organitzacions. Molts cops nosaltres anem a un ritme frenètic perquè estem alliberades, algunes de nosaltres, perquè a més els mitjans de comunicació exigeixen uns ritmes que també són molt ràpids i ens trobem que xoquem i això genera tensions. Una altra amenaça, doncs, quan les aliances tàctiques que anem generant dins de l'Ajuntament comencen a aproximar-se, o nosaltres confonem aquestes aliances tàctiques amb aliances estratègiques i al final acabem derivant els nostres programes polítics propis i en lloc de portar els altres al nostre terreny, nosaltres comencem a igualar-nos, no? A partir d'obsessionar-nos amb la consecució de petites victòries, per exemple. Una altra amenaça, quan les mocions substitueixen els cartells, els pamflets, els murals, les concentracions. Jo crec que això és una amenaça claríssima. Una altra, que no siguin capaces d'arribar a la gent. Davant d'aquest silenci, d'aquest boicot que ens poden fer els mitjans, nosaltres hem de tenir capacitat per arribar amb els nostres propis mitjans a la gent. Quan la lluita contra la corrupció cuida els fons econòmics de les nostres assemblees locals i també es requereix tot el nostre temps. La lluita contra la corrupció, com he explicat abans, jo crec que és una eina vàlida, però no podem centrar-ho tot en ella perquè implica forces econòmics importants, que a més després al final hi ha doncs, un gir en el que és la causa i acaben absorbent a tothom i desgastes una morterada i assassinant un munt de diners. I a més, doncs això, no, al final, el que no pot passar si nosaltres ens acabem convertint en investigadors. No? Quan la pressió mediàtica apaivaga la contundència del nostre missatge i fa que ens autoesmenem. No? Quan els pressings al final acaben condicionant o determinant el nostre programa o el nostre missatge. Crec que també pot arribar a passar això a nivell municipal, a nivell local. O quan els nostres programes polítics o programes electorals s'esbiaixen per poder guanyar poder electoral, per poder guanyar vots o fins i tot per no perdre. I bé, i ja per acabar que m'estic estenent molt, ens preguntava el Joan, ens deia, bueno, fins a quin punt penseu que el treball institucional des de l'oposició ajuda a la construcció d'un moviment d'alliberament a nivell local i nacional. Jo penso que si tenim clar quin és el nostre objectiu i si tenim clara doncs aquesta diferència i aquesta necessitat de no abandonar l'espai de fora, no? de ser els virus a dins de les institucions i ser llavors que germinin amb força a fora, jo crec que
podem contribuir, clarament, però que hi ha moltes amenaces que hem de tenir en compte, sobretot en el moment de governar. I quan ens pregunten pels avantatges i inconvenients respecte a no ser l'Ajuntament, insisteixo, jo crec que es tracta de tenir clares quins són els objectius, què anem a fer a les institucions, tenir-ho molt clar d'entrada i fer processos de revisió constants que permetin avaluar realment no només els pros i contres, sinó les implicacions reals que té la nostra participació dins de les institucions, pel que fa a la consecució de victòries, però també pel que fa a què implica, quines implicacions té en la resta del moviment, el fet que nosaltres estiguem participant amb la intensitat que participem a dins de les institucions. I per últim, doncs, els reptes que planteja aquesta activitat institucional municipal com a moviment de cara al futur, doncs, mantenir l'objectiu i el sentit de ser les institucions i no caure en les amenaces que abans comentava, especialment quan entrem a governar, ja sigui amb projectes conjunts o ja sigui en solitari, compaginar l'obertura de nous fronts amb el manteniment de les estructures que ja tenim, és a dir, comencem a obrir fronts i fronts, comencem a tenir més responsabilitats pel fet d'estar a les institucions i hi ha aquells projectes que estan en els sostens que podríem parlar de que són bàsicament els casals i ateneus dels municipis i que al final acaben quedant en segon lloc quan són la base. Com gestionem la nova militància que molts cops doncs, entra arribada quan ens trobem immersos en els processos electorals que després desapareix i que gent que potser tampoc no té una tradició militant i que, bueno, que ve de bona fe però te trobes discutint coses que penses que no es poden qüestionar, però ara s'han de qüestionar perquè això forma part del creixement i de la presa de consciència de la gent. Com ho fem tot això? Com gestionem el ritme de les assemblees locals i que no determini o que no generi tensions amb el ritme de la resta del moviment? Com garantim que el creixement de les institucions veritablement es correspongui amb el creixement organitzatiu fora d'elles? És a dir, jo crec que l'ideal hauria de ser que en la mesura en què nosaltres anem tenint un moviment més vertebrat, més fort, tenim aquest contrapoder fent armat. A partir d'aquí és que hauríem d'aconseguir el creixement a les institucions, però no és així, és al revés. Per tant, com ho gestionem? Com ens anticipem a casos en els que tenim un creixement de poder institucional elevat que no es correspon amb la realitat, no? amb la presa de consciència real? Com ho fem per tal de garantir una autocrítica honesta i una valoració d'aquests pros i contres, d'aquests avantatges, d'aquestes incidències? I, en definitiva, com ho fem perquè la institució segueixi sent una eina, doncs en aquest cas de la CUP o de la marca que li vulguem posar, no? de la marca institucional, com ho fem perquè la institució sigui una eina per nosaltres i no que nosaltres, les que estem a les institucions, siguem una eina que utilitzin les institucions. No? Com ho fem perquè el cavall de Troia que representa cada recorregut en les institucions no sigui el que rompi dins dels moviments socials. Per mi la resposta és complexa i la sintetitzaria amb una idea que és que sempre hem presumit que ens falquem els moviments polítics, el moviment polític que queda fora de la institució i que no ho fem perquè siguem molt altruistes i molt bona gent, sinó que ho fem per pura prevenció, com a eina de garantia de que no perdem el nord i que és una mena doncs, de cinturó de seguretat que fa que quan tenen les hòsties per altres bandes no surtin disparades. No? Però això implica realment creure'ns que el moviment és el primer, tot a fora, i que la situació és una eina. I a vegades crec que hem de ser honestes i que passa.